Hola, som de l'Escola Bachir Borriach de Vilassar de Mar i som l'Hugo, l'Ingrid, el Marc i la Bel. I ara us explicarem el nostre projecte. Hem creat aquest projecte per donar resposta al repte de l'eix de l'art com a eina d'aprenentatge, ja que en aquest curs de sisè hem estat estudiant l'edat moderna i uns dels temes eren el barroc i el renaixement, que són coneguts com l'art que hi havia a l'edat moderna. Ara, ella ens dona la benvinguda al museu. Hola, benvinguts al Museu de l'Art. Si vols entrar, clica aquest botó. Ara, la Mona Lisa et dona la benvinguda. Ara hi ha 3 minijocs. Un que et diu que qui va crear la Mona Lisa, un altre que què representa la Mona Lisa i un altre que com van crear a la Mona Lisa. En aquest joc, has d'agafar els quadres del Renaixement. Si agafes els del Barroc, se't restarà un punt. En el segon joc, amb el ratolí, tu quan el mous ets com un pinzell que ha d'anar atrapant els quadres i una vegada arriba a una quantitat de punts et dona la informació. Amb el pinzell has de clicar a la Mona Lisa i quan aconsegueixes et diu «Felicitats, has aconseguit passar-te l'últim joc, aquí tens la informació». Hem va crear amb la tècnica de sfumato, que consisteix en difuminar llums i obres per donar un efecte més realista. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat el nostre projecte. Adeu!